nevant amb ganes a les cotes mitges i altes de Masella avui dijous. El compte enrere ja està en marxa. No sabem encara quin dia podrem obrir, però treballem per fer-ho aviat. L'equip de neu porta dies fent treballar els canons i els maquinistes ja trepitgen les pistes. Intentem sempre, amb les mínimes temperatures possibles, intentar fer la millor qualitat de neu possible, perquè els esquiadors ho tinguin sempre en les millors condicions. I intentem prioritzar sempre una línia des de dalt al cim de la Tosa, baixant fins a cap del bosc, cal anar a buscar el jumbo i del jumbo intentar arribar al Pla de Masella. Hem de saber també si el temps ens seguirà acompanyant. Eloi Cordomí, pregunta molt directa. Què et sembla? Podrem obrir aviat? Home, doncs amb l'estació tal com ens l'estàs ensenyant i amb les previsions que també són bastant bones, jo crec que sí, que aviat podrem començar la temporada. Al final també tot dependrà dels capricis de la borrasca Blas, aquesta que hem tingut aquests últims dies, i mentre tu ens ensenyaves la nevada a Masella, mira, aquí al Vallès ja es comença a obrir alguna clariana. I de fet aquest temps canviant encara es mantindrà fins divendres. Per tant, fins aquest divendres encara podrem tenir ruixats de neu a les cotes mitjanes i altes d'aquí Masella. Llavors, durant el cap de setmana la borrasca sembla que s'anirà. Però atenció, perquè n'arriba una de nova entre diumenge a la tarda, dilluns i dimarts. La majoria de models el que ens diuen és que serà una borrasca que arribarà del nord, vindrà acompanyada d'aire més fred i que podria deixar precipitacions aquí al Pirineu Oriental entre dilluns i dimarts. D'altres models marquen una entrada d'aire fred, però més sec. Per tant, sigui com sigui, les dues previsions que hem consultat avui sembla que són favorables perquè sí, perquè es pugui treballar la neu i que ben aviat es pugui obrir. Moltes gràcies, Eloi. Esperem que es compleixin el fred o les nevades, o totes dues coses. I mentrestant us animem a que us aneu preparant. Encereu esquís i taules, forfait a dins la butxaca. I aquest any tota aquesta preparació la podeu fer des de casa, amb el mòbil, la tablet o l'ordinador. Entreu a la botiga online de masella.com i a banda de comprar els vostres forfets de dia o de temporada, també podreu reservar material de lloguer, les classes d'esquí i snowboard. I serà doblement còmode perquè a banda de comprar-ho tot des de casa, quan arribeu a Masella no haureu de fer ni una cua. Per exemple, si llogueu esquís i compreu forfet, ja us tindran el material a punt quan arribeu a Masella i a més, el lloguer mateix us donaran el forfet. O si heu reservat una classe i un forfet, us podreu dirigir directament al punt de trobada de l'escola i allà us esperarà el vostre monitor o monitora que també us donarà el forfet en mà. Doncs res més. Us deixem que us aneu preparant. Nosaltres ens seguim preparant per tenir l'estació en perfectes condicions i avui encara ens veiem amb bambes, però esperem ben aviat veure'ns ja amb els esquís i les botes calçades.